Per sota de la passarel·la de fusta que dona accés al quiosquet Amagatai a migjorn, hi passen dues canonades que li permeten abastir-se i evacuar les aigües brutes. Una instal·lació que no es contemplava en la proposta del concurs que li va atorgar la licitació i que no ha estat ben vista pel Consell de Formentera. El chiringuito está ahí. Apáñese usted para poner bebida, agua y todo. O sea, yo he prometido la luna porque quiero ganar. Bueno, ahora hay que cumplir con la luna. O sea, eso es un problema del adjudicatario, no del consejo. El consejo te da esa zona para que hagas un chiringuito y tú dices, sí, sí, yo soy el mejor. Y hago esta oferta que es maravillosa. Todo ecológico, vale. Cumpla usted con lo que ha prometido. Si no, se lo damos al siguiente. El propietari Juanjo Costa sosté que l'accés en aquell moment també era diferent. Les passarel·les de l'illa s'han renovat, ara compten amb escalons i no es permet que hi passin mercaderies pesants, amb la qual cosa era impossible complir amb el projecte inicial. Diu, però, que ha cercat una solució que no suposa cap perjudici pel sistema dunar ni per l'entorn, ja que les canonades passen just per sota de la passarel·la. Destaca, a més, que havia comunicat el canvi. Pel Consell, però, això no és suficient. Lo primero es informar, siempre. Oiga, esto no se puede hacer, retírelo y ya está. ¿Que no lo quieres retirar? Acta y expediente, evidentemente. Costas ja va negar-se que el subministrament es fes per sobre la passarel·la.